Ei, molt bones a tots, benvinguts a un nou gameplay. Que com veieu aquest joc és nou, és el Robocraft. Això es pot canviar? Ja. Bueno, aquí és, bueno, en aquest joc et fas la teva pròpia nau i tens aquí les teves coses i jo què volia fer. Aquí. Com veieu és molt fàcil fer-se el vehicle i és molt guap. Ara, això aquí de dos, que queda bé. Ei, no està malament, no? Vinga, anem a fer prim... No, batalla pràctica. Anem a fer una pràctica primer, no? Simularà... Bé, només he jugat un parell de cops i encara no tinc l'habilitat d'un mestre. Oi, Nil? Clar que sí. Hem de fer una batalla un dia, nosaltres dos. Aviam què tenim per aquí, aviam. Tenim un... tenim un aquí darrere. Mort. Aquí no hi ha un fre de mà o alguna cosa. Ull! Ull, què ha passat aquí? M'he girat, no? Per què m'he donat la volta, jo? Què passa? Pesa... Si m'he col·locat... peces a sota... Com es fa per baixar això? Ah, amb això baixa... usuari real. Allà, anem a col·locar les peces que fan falta. Això aquí... Hala, així... també passaràs per sota, no? Vale. Anem a donar-li... Ai, no, això aquí no. Batalla online! Allà em queda absurd. No he fet cap encara batalla online, eh? Aviam... com ho tenim aquí? Transportant... teleportant jugadors... Hey! Què fas, Melon? Que sóc del teu, gilipolles. ¿Qué? ¿Te hemos atacado o qué? ¡Allá están! ¡Au! ¡Hola! ¿Qué es eso? ¿Qué fue yo?
tapar la nau. Corro. Vale, ¿y qué facha ahora? Vas a morir, ¿no? Porque me van a tapar las armas. Vale. Va. Va, va, ataca, me ataca. Ataque uno, llega aquí. Si puedes mover, pero no puedes mover. Si tiro. Tela. Caso un bloya. Repara. Bé, això és que et deia, jo me'n vaig amb la pràctica. Que és més fàcil. I guanyo. Sempre guanyo. Vinga, endavant! Aquell d'allà. Ui, com va això. Aquest robot japonès. Què? No es pensava que es mataria? Última partida ficant-me rodes. Ja li he ficat les rodes. Ui, que bueno que està. I només tinc un d'això. Podria comprar un altre, molaria, però... què és això? Com mola, no? Garatge, vaig a canviar-me'l. Astro primer. I on està el nom? Vull veure el nom on fica Astro.
fica esto. Vai, robo U. No, pero no es de un robo U. Mira, es igual. Ahora pues. Pero para que me surge robo U, yo no voy que me surge robo U. Cago en tot. Cachis la madre. Blue team. Sota la que plau. Dos, un. Anda, man. Oh, muy buena. Va a volver, que chucha. ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Qué polla? ¿Qué busco vosotras? Palpón, bien palpón. ¡Uy! Ahí, al mover el radar, no me dio res. ¡Allá! ¡Pum! ¿Qué has de hacer aquí? ¡Disparar! ¡Eh! ¡Se está poniendo bien! ¿Qué pasa? ¿Ya nos hemos cargado todos? ¡Qué fe mala! Fer mare de gent. Ah, ja està, no? Heu guanyat! Team Victory! Què fas, gilipolles? Què és? Amb els dubtes. Ja està, he guanyat la partida? Com mola! Victòria! Que guai, no? Quan siguin Riot Points, RP? No, no crec que siguin Riot Points. Com mola, no? Bueno, fins aquí el gameplay d'avui, crec que em quedaré amb les rodes. Aquesta està bé i mola. Em quedaré amb les rodes i fins al pròxim gameplay, que no sé, potser li col·loco, li compro coses perquè vol i coses rares. Així que, bueno gent, adeu i Nil, hem de fer una partida.